Bona vesprada, un ambient fresc, però encara no ha arribat la massa d'aire més freda, per tant, encara les pròximes hores continuaran baixant les temperatures i, a més, tindrem alguns núvols més. Avui, les temperatures màximes res han tingut a veure en les temperatures màximes que tingueren ahir. Les més altes han tocat en les zones de litoral i prelitoral, és 15, 16, 17, com a molt 18 graus. Recordem que ahir les temperatures màximes arribaven als 23, fins i tot 24 graus, i en punts de l'interior, temperatures que en algunes zones de muntanya de l'interior de Castelló de València han quedat per davall de 10 graus. I demà, les pròximes hores continuen baixant les temperatures. A les imatges del Meteosat veiem eixa borrasca que està despenjant-se per la zona de Galícia. Els núvols en forma de taquetes blanques indiquen que és una massa d'aire molt freda. Hem tingut ja núvols que van aproximant-se cap a nosaltres i a partir de migdia han crescut ja alguns núvols amb certa energia a les zones més de muntanya més interiors de Castelló. Esta pròxima nit, en principi, alternança de núvols i clars, però podrien registrar-se les primeres pluges i fins i tot les primeres nevades. La cota de neu al voltant de 800-900 metres a Castelló i 900.000 metres a la zona de muntanya d'Alacant, amb alguns ruixats dèbils i esporàdics, vents de xaloc tendint al llarg de la nit a girar a gregal. Les temperatures continuaran baixant. Demà, des de primera hora del matí, alternança de núvols i clars, més possibilitat de pluja a la zona del centre i del sud de la comunitat, on el vent incidirà de gregal. Algunes ullades de sol es podrien veure per l'interior de Castelló i les temperatures continuaran baixant. De vesprada també ambient més fresquet, prou fred en algunes zones, amb vents de gregal aniran girant de vesprada a tramuntana. A partir de mitja vesprada girarà a mestral, escamparà els núvols, però fins a aquest moment podem parlar de precipitacions que podrien afectar qualsevol punt de la comunitat, podria ploure en qualsevol punt, però repetim, no seran pluges massa importants. La cota de neu al voltant de 1.000 metres a Castelló, 1.100 metres a València, 1.200 metres en les zones de muntanya d'Alacant. Les temperatures baixaran per la nit, registrant-se gelades a les zones més interiors, temperatures de 2, 3, com a molt 4 o 5 graus a les comarques més centrals i en punts de la costa, les mínimes entre 6 i 8 graus. Les màximes amb dificultat tocaran o podrien superar lleugerament aquests 15 graus o 16 graus que tindrem en algun punt de litoral d'Alacant. I el cap de setmana marcat per una progressiva recuperació d'aquesta inestabilitat de demà, encara dissabte de vesprada podem tindre el pas d'alguns núvols que deixarien precipitacions dèbils en les zones més interiors de Castelló i València, amb vents de mestral al centre cap al sud bufarà lleveig i ahir pujaran un poc les temperatures. Diumenge es presenta un dia prou tranquil, amb alguns núvols pinzellades de núvols alts, algun núvol més compacte a l'interior de Castelló, vents fluixos de xaloc i temperatures 1 o 2 graus més altes. En principi, la pujada de les temperatures serà lenta i progressiva i dilluns començarem la setmana amb temperatures també un poc més altes, amb sol, però de vesprada possibilitat de ruixats i fins i tot d'alguna tornada a les zones més interiors.